Terra, matèria primera, sabor. Amor per la gastronomia i per la bona feina culinària. Ingredients amb sabor per gaudir de receptes variades i delicioses. Pensades per fer més fàcil la vida de les famílies. Aldelís. Ingredients excel·lents. Aliments deliciosos. Take a walk on the wild side. Fes teva la ciutat. Gamma SUV de SEAT. Des de 13.990 euros. Panòlica a les 9 o 8 i mitja i anem en un almacén, eh? I llavors els cotxes carreguen el panoli i ens portem cada un el que podem a cada parada. Però llavors van dos cotxes més carregats de panoli i ens van abastint a tots els que ens fa falta. Per tant, està molt ben organitzat. De les pobilles, bueno, normalment pues, hi ha vegades que elles trien, elles trien de dir per la zona que se troben més a gust o més a prop de casa, o si la de l'any passat ha vingut aquí, torna a demanar de vindre aquí. Això és més o menys. Ara, i si alguna vegada doncs, ne van moltes en una, doncs, llavors la secretària de festes o el que sigui diu no, doncs tu a tal puesto. Tots els anys venen les que volen, venen les d'un any i les de l'altre. Sí? I llavors és molt bonic. I llavors, és una festa que és molt bonica, molt bonica, i les xiquetes les viuen, perquè veus, estan totes que volen treballar i ho viuen molt bé. No ho sé, en els altres pobles no ho sé, però aquí tots els anys donem bandera i el llibret de festes, que normalment s'acaben, pues, perquè, clar, el poble és molt gran i ne fem moltíssimes per a gent que repeteix. Però, a més, tot perfecte. Ja, a 3 anys ja hem fet la del poble i molta gent ja la té, però la que no, doncs, li fa goig també tindre la bandera esta. Home, d'actes n'hi ha de molt importants. Jo, que t'he dit que estic molt fora ara de la comissió de festes, però tots els anys, doncs, estan els concerts, són molt importants, després està el ball, després tots els actes que se fan aquí a la plaça del Mercat, també, després el berenar, també de festes, el cremat, el ball d'allà fora, el cremat del ron, que els va a la vora del riu, també. I després el parc que es fa dibuixos per xiquets. D'actes n'hi ha moltíssim, moltíssim. I ara se fan molts d'actes també per la joventut.
I això és molt important, que la joventut també pugui estar en coses, perquè ara mateix ve Melendi, i després està la zona jove. No sé, jo trobo que són unes festes fabuloses. Fabuloses. Mesos d'antelació. Molts, molts d'antelació, preparant-ho tot molt bé, intentant que tot surti bé. Este vestit crec que era de Mayaya, que el va fer ella, que Mayaya sap cosir. Lo meu és d'estany, me l'han fet a mà, està tot fet a mà i és d'estany perquè, pues mira, era una ocasió especial i s'havia de fer per a l'estany. El meu també me l'ha fet Mayaya i també me l'ha fet a mà perquè ella és modista. Una mica tots, perquè estem com a l'altra banda, al parc de les Pubilles, i com que no els han viscut d'esta manera. Una mica tots. La primera és la presentació de totes les Pubilles i la segona, el pregó, ens presentem al principi oficial, de festes. Com a oficial, el pregó sí. És més serio, més oficial. Sí, més serio. I és el principi. Cadascú va triar on volia anar, dels parts del poble, i nosaltres vam triar aquí al mercat, perquè bueno, ella és... Jo soc de l'associació de veneners del mercat, llavors com que me feia una mica d'il·lusió estar al costat. El dia fos molt bé i de repent quasi que ja no quedava res. Ja només mos queda panoli. Banderes, llibres i panoli. Hem estat aquí a la taula i mos hem anat canviant, fent panoli, llibres, bandera. Jo, com sóc la Pubilla d'escacs, claro, los campionats d'escacs, i també m'agrada molt l'arribada del bou per a llançar polos. Jo trobo que ja fa un any que el tinc, però encara em va bé. Jo fa 2 anys que el tinc i encara em va bé. Me va una mica curtet, però... Però com portem sabates de pagès, després no passa res.